Va dirigit al regidor Ramon Vila i es formula en els següents termes: import definitiu del rebuig a pagar per veïns de Xàtiva en concepte de tractament de FEM i data definitiva de cobrament de l'esmentat rebut. Respecte a la primera part de la pregunta, o la primera pregunta en si, no ho sabem. Parles de l'import definitiu, no ho sabem. I per tant la data definitiva del cobrament ja ho notificarà el Consorci. En definitiva, nosaltres no ho sabem. El Consorci és possible que ho sàpiga. No ho sabem. La quantia del rebuig encara no se sap i se va passar a cobro i entenc que se passarà a cobro pronte sense saber la quantia per part de l'Ajuntament. Tindrà l'obligació de... Jo és que ja li ho he preguntat en reiterades ocasions i ja li dic, m'agradaria saber aquesta informació el més ràpidament. Em resulta sorprenent que tinguent el president del Consorci i el secretari i la tresorera del Consorci en aquest Ajuntament, encara l'Ajuntament de Xàtiva no conega la quantitat d'eixe rebut, però bueno, això ja és una cosa seua.